Voldria referir-me també breument al professor Vintró, que ha viscut en primera persona alguna de les etapes més transcendents políticament parlant a Catalunya d'aquest nostre segle. Com a lletrat del Parlament de Catalunya, va ser assessor de la ponència de la Comissió Redactora de l'Estatut del 2006 i va dirigir la redacció de les al·legacions del Parlament davant del Tribunal Constitucional, redactant-ne diverses parts. En el terreny institucional cal destacar que va ser membre del Consell Assessor per a la Transició Nacional del Govern de la Generalitat de Catalunya. I a nivell internacional cal tenir ben present la seva designació com a expert de la Comissió de Venècia del Consell d'Europa amb missions a Romania, Moldàvia i Azerbaijan. És a dir, va poder viure directament els primers passos de dos estats nous, les dues exrepúbliques soviètiques que l'any 91 van esdevenir estats independents, Moldàvia i Azerbaijan. Els seus coneixements, la seva expertesa, seran decisives, com la de la resta dels seus companys, per vestir un corpus jurídic que recull els desitjos, els anhels i les esperances que la ciutadania reclama i que les institucions modelem per convertir-les en textos jurídics i legals. Com el seu nom indica, el Consell és qui ha de garantir, valgui la redundància, les garanties de la democràcia. Una democràcia, en aquests moments, posada en dubte davant de la judicialització de la política i la manca de lleialtat institucionals. Un fet que evidencia el funest article 155. El Consell tampoc va quedar-ne al marge.